Se'n recorden d'aquesta banda sonora? Segurament moltes de les persones que ens escolten ja hauran detectat de quina es tracta. És l'any 1939 i som a l'oest americà. John Ford dirigeix un film protagonitzat per Claire Trevor i John Wayne. És el primer gran paper de Wayne en aquesta adaptació del relat The Stage to Lordsburg, titulada Stagecoach. Es va traduir al castellà com La diligència. La pel·lícula segueix un grup d'estranys que viatgen en una diligència a través del perillós territori Apache. ¿Habéis tenido buen viaje? Sí, así. ¿Traes la nómina para la compañía sí, minera? Sí, señor, ahí está el cofre Anda, fuerte. Echa una mano. Sí. Final de la primera etapa. Es mejor que bajen y estiren las patas. Perdón, señora, las piernas. Vamos a cambiar de caballo. ¿Se puede tomar aquí una taza de té? Pues sí, señora, puede usted tomar un café en el hotel de enfrente. Gracias, mayoral. Vaya, Lucy Mallory. Nancy. ¿Pero a qué has venido tú, Arizona? A reunirme con Richard en Lordsburg. Está allí con sus tropas. Es la próxima parada de la diligencia. Estarás con tu marido dentro de unas horas. ¿Cuánto me alegra verte, Lucy? Aquest és el primer western sonor de John Ford després d'una absència de 13 anys. El film es va emportar 2 premis Oscar, el millor actor de repartiment per a Thomas Mitchell i també a la millor música. També va tenir 5 candidatures més, a la millor pel·lícula, al millor director, a la millor direcció artística, a la millor fotografia i al millor muntatge. El film va ajudar a fer ressorgir el gènere. Ho explica Pere Cervantes, autor del llibre El chico de las bobines, que situa aquesta obra com a capdalt en la història de la cinematografia. Es parla i es diu, jo estic totalment d'acord, en que és possiblement el western més famós de la història i el més influent del gènere per ser els primers. No? És una pel·lícula, doncs els seus plànols són milimètrics, no? Cinematogràficament parlant. El director doncs, ja es guarda prou de conservar doncs, una fotografia excel·lent per l'època i que avui en dia es pot veure la pel·lícula, ha envellit molt bé, té el seu punt d'humor, com sempre John Ford incluïa, així que bueno, una pel·lícula inolvidable que, bueno, que no... Estem parlant d'ella 83 anys o 84 anys després. El 1995, la pel·lícula va ser considerada cultural, històricament i estèticament significativa per la Biblioteca del Congrés dels Estats Units i seleccionada per la seva preservació al National Film Registry. John Ford és un director que ho té tot, que és molt complet. Pots apreciar la seva perfecció, no? En el ritme, en el to de la història, en els diàlegs, en els personatges, amb el càsting. I, evidentment, jo crec que John Ford i John Wayne són una devoció. Llavors ho vaig incluir a la pel·lícula, perdona, a la novel·la, que més voldria jo que fos pel·lícula, a la novel·la El chico de las bobines, ho vaig incluir perquè dins del cinema que es veia als anys 40 i 50 a Barcelona, doncs aquesta va ser una d'elles, no? I, bueno, doncs era, el cinema era refugi, i més quan la pel·lícula habitava un arquetip d'heroi en el que qualsevol dels nens somiava algun dia ser-hi, no? ¿Cómo estás, Billy? Está bien, Doc, y muy contento de verle. Vaya, alabado sea el señor. No pensábamos que pudiese llegar ninguna diligencia con los apaches metidos en faena. Estaba diciéndole a Billy que sería mejor que aparejase la carreta para llevar. ¿Debo entender que en este apeadero no hay soldados? No hay más soldados que los que ve usted. Pues si los soldados no vienen, teniente, todos tendremos que volvernos. Le ordenaron que regresase inmediatamente y no puedo desobedecer. Conseguiremos pasar, Carly. No le animes ahora, Ringo. Yo guío la diligencia. Bueno, si los John Ford va retratar aquest oest americà de l'any 1884, però la diligència ja feia dècades que rodava pel món. Aquest és precisament el mitjà de transport del qual parlem avui. Som a l'any 1815. És el dia 1 de març. I avui s'inaugura la primera línia regular de diligències de la història de Catalunya i de la península Ibèrica. Aquest serà un transport de viatgers i de missatgeria. La iniciativa parteix de Josep Brunet, un petit empresari reusenc del transport que, d'aquesta manera, cobrirà una forta demanda de comunicació diària entre els comerciants i els industrials de Barcelona i de Reus. En aquest 1815, aquests són els 2 principals nuclis demogràfics i econòmics del Principat. Ara que comença a clarejar, és el moment de posar en marxa la diligència. So, que ja marxem. So. Estem al carrer de Jesús, a Reus, just al costat de la plaça del Mercadal. Des d'aquí sortirem en aquesta diligència que ens portarà fins a Barcelona. Sí,
fins al Cap i Casal. Aquesta ciutat de la que sortim té ara mateix 14.000 habitants i també té un gran potencial comercial. Avui som una colla de botiguers els que anirem fent camí en aquest carruatge. L'estrenem nosaltres. Hem pagat uns 30 reals per poder fer aquest trajecte. El 2022, 30 reals seran uns 300 euros. Ens han dit que aquesta diligència arribarà a una velocitat de fins a 30 km per hora. Per tant, trigarem algunes hores en arribar a la capital. El bitllet que hem comprat té alguns avisos al dors que diuen així. El importe del asiento se satisface en el acto de tomar el billete, que es personal y numerado, según el orden de los asientos. Y en el mismo acto deben presentar el pasaporte corriente para el viaje. A cada viajero se le admitirá gratis un equipaje de una arroba y por cuanto excediere deberá pagar a 4 reales por arroba. No se responde de toda pérdida procedente de robo a mano armada y de incendio involuntario, así como tampoco de averías y daños causados por grandes aguaceros o temporales, por avenidas y por vuelcos irremediables. Solo los niños de pecho que viajen en los brazos o en las faldas de sus madres o amas se exceptúan de pagar el asiento. No se permiten en el coche perros, pájaros ni otros animales, como tampoco géneros de ilícito comercio. Ningún viajero tiene derecho a exigir la menor alteración en el curso y descansos establecidos en cada línea. Bé, doncs ara que ja sabem les condicions d'aquest viatge i d'aquesta diligència, ja estem preparats per emprendre el camí que ens portarà de Reus a Barcelona. Els cavalls estan a punt i ja podem pujar el carruatge. El trajecte d'aquesta diligència el farem sobre el traçat de les carreteres que uneixen Reus i Barcelona a través de Tarragona, el Vendrell, Vilafranca i Martorell. Com deia abans, el comerç de Reus és molt important en aquests moments. Disposem de 35 cases de comerç, que estan acreditades tant al país com a l'estranger. Una empenta comercial que se sustenta en bona part en el negoci de l'aiguardent originat a Reus durant tot el segle passat. La iniciativa de Josep Brunet acabarà animant més comerciants a aportar diners per acabar creant d'aquí a uns mesos la Societat de Diligències de Catalunya, una empresa amb seu a Barcelona que estendrà la xarxa a altres destinacions principals de la geografia catalana. Bé, també arribarà a Saragossa i València. S'acabarà creant en paral·lel la Companyia de Reales Diligències, amb seu a Madrid i que farà rutes per tota Espanya. Ens ho explica aquest viatger. Las diligencias salían de Madrid para Barcelona los martes y sábados a las 4 de la mañana. Pernoctaban los viajeros el primer día en Quintanar de la Orden y el siguiente en La Venta del Conde. Comían en Valencia los viernes, partiendo a la 1 de la tarde del sábado para caminar durante toda la noche. Se entraba el domingo a mediodía en Vinaroz para dormir en La Venta de Burjasenía. El lunes, respectivamente, en Tarragona y Villafranca, viajando también toda la noche. Y se llegaba a Barcelona los martes a las 4 de la tarde, tardando 7 días y 12 horas. Costaba el asiento 800 reales en el interior, 680 en cabriolé y 500 en la rotonda. El precio de la comida era de 10 a 12 reales. El de la cena, generalmente de 10 reales. 4 reales la tarifa por la cama y otros 4 reales en concepto de asistencia.
La iniciativa privada ha fet possible aquest mitjà de transport, que millorarà les connexions que fins al moment es desenvolupaven a través de rutes postals, el servei oficial de correus instituït en l'època dels Reis Catòlics, que servia també per desplaçar els passatgers d'un lloc a l'altre. Durant uns anys, les diligències conviuran amb el tren, garantint els desplaçaments cap a aquelles destinacions on encara no hi arribarà la via fèrria, encara que el ritme amb què s'explotarà aquest mitjà de transport a cavall i una xarxa de carreteres poc avançada en frenaran l'ús. La inauguració d'aquest primer viatge en diligència entre Barcelona i Reus, però, acabarà convertint-se en un moment històric importantíssim en el futur. I és que la diligència sempre serà pionera, no només per la introducció d'aquests carruatges a la península Ibèrica, sinó també pel desenvolupament de la primera línia de ferrocarril que va funcionar a Espanya, entre Barcelona i Mataró, i més tard per l'establiment de les línies d'autobusos interurbans. En aquest últim terreny va destacar la fàbrica Hispano, que desplegarà una extensa xarxa de rutes que arribaran al 2022, amb la Hispano Igualadina, per exemple. Déu-n'hi-do quin salt més gran que he fet avui. He marxat a 1815 i he tornat al 2022. Més de dos segles després del primer viatge en diligència a Catalunya, encara podem fer servir mitjans de transport hereus d'aquell que va ser pioner. Potser algú ara ens escolta des d'un autobús, que no deixa de ser una diligència evolucionada, que no patirà els sotracs de l'oest americà que va retratar John Ford en aquell film imprescindible per entendre el gènere de western a la història de la cinematografia universal.